Neix una ala al cor del vent. Neixen colius i cireres. Són daurades les voreres i el camí lent. Neixen vides i corsers i neixen flors somiades i l'amor desclou besades per sempre més. Neix el somni amb llum d'estel i alça la veu i la llança. Neix Minerva i ja s'atansa de joia al cel. Neix l'abril i estén un cant amb ales noves de plata, que un ocell al niu ja esclata sentint-se gran. I aquest néixer tan intens, fulles i flors, i el somriure que em desvetlla, el meu somriure, llum de mi.